Señor Xavier Mas Llorens, presidente de l'ICIP, Maximiliano Fuentes, director de la Càtedra Walter Benjamin, Plàcid Garcia Planas, del Memorial Democràtic. Em plau donar-vos, com a vicerector de Relacions Internacionals de la Universitat de Girona, de donar-vos la benvinguda a aquest tercer col·loqui internacional Walter Benjamin que inaugurarem avui. Ho faig en nom del rector, que té altres obligacions i no pot ser aquí, però transmeto les seves salutacions. Parlo una mica, deixeu-m'ho dir així, com amb dos barrets, no? Que per una banda sóc el representant institucional de la universitat que alberga aquest simposi, per l'altra, molt involucrat en la vida acadèmica d'aquesta càtedra Walter Benjamin. En aquest sentit, també voldria dir, de forma tan institucional com en aquest sentit de la meva implicació, que les càtedres, hi ha al voltant de 30 gairebé a la Universitat de Girona, tenen la funció, diguem, d'arrellar, de mediar l'activitat intel·lectual, acadèmica, científica de la Universitat de Girona amb el territori. I en aquest sentit, pel trist fet que Walter Benjamin hagi mort a Portbou i, per tant, a part de ser una figura mundial de pensament, és d'aquí, és del territori, lamentablement, en aquest sentit. Nosaltres, des de la creació de la càtedra, hem matisat sempre, diguem, aquesta part de la memòria històrica, aquesta part del legat benjaminià, que és la teoria crítica de la història, i en aquest sentit també aquesta col·laboració amb institucions en el territori, com el MUME, com el Memorial Democràtic, que precisament també treballen en aquesta línia. L'obra de Benjamin és molt ampli, hi ha molta filologia benjaminiana. Aquí aquesta càtedra vol destacar, diguem-ne, a treballar coses no només d'estudi de Benjamin, sinó tractar temes afins del seu pensament. I crec que el simposi d'aquest any, el que commemora el centenar de la Revolució d'Octubre tematitza, diguem-ne, un aspecte que és important a l'obra de Benjamin, la qüestió per l'estatut de l'intel·lectual i el compromís de l'intel·lectual. Precisament en aquest sentit, voldria dir que el tractament del centenar de la Revolució de l'Octubre, i voldria citar un doctor honoris causa d'aquesta universitat, és a dir, és el que realment ens obre el segle XX. No? Hobsbawm ha parlat d'un segle XIX llarg, que va de la Revolució Francesa fins a la de l'Octubre, i un segle XX curt, que és des d'aleshores fins a la caiguda del mur de Berlín. No? I el tema d'aquest simposi tracta, doncs, un tema que ha sortit en aquest segle XX curt, que és el compromís de l'intel·lectual i els problemes al voltant d'això. Des de l'any 1989, està clar, i més encara haver entrat en el segle XX, el que ens ha de preocupar és pensar com quedarà aquest concepte del intel·lectual compromès en les condicions del segle XXI. Això hem de fer, i jo crec que en aquesta línia va aquest simposi internacional de la Càtedra Walter Benjamin, evidentment reflexionar sobre els límits que s'han de trencar per fer un concepte nou de l'intel·lectual en el segle XXI, però no sense agafar-se i aprofitar el legat del pensament del segle XX sobre aquest tema. I en aquest sentit entenem, no, que commemorar el centenar de la Revolució d'Octubre és això, no? Ha generat, doncs, uns debats que hem d'examinar en funció de què ens serveixen
en el segle XXI. En aquest sentit, desitjo, i no vull alargar-me més, molt d'èxit aquests dies als debats, a les conferències d'aquest simposi, i vull agrair a totes les persones i institucions implicades en aquest esdeveniment. Insisteixo un altre cop amb el Museu de l'Exili, el Memorial Democràtic, i us dono la benvinguda a la Universitat de Girona, on ens trobarem orgullosos albergar aquest simposi i deixeu-me cloure amb aquestes paraules. Aquest any l'actual govern de la UDG ha posat, diguem, el tema del compromís social com a, no? Com a tema del curs 2017-2018, i en aquest sentit també va molt lligat al que fem aquí, i espero que ho podem disfrutar i aprofitar molt. Moltes gràcies. I ara té la paraula el senyor Xavier Mas Llorenç. Moltes gràcies, vicerrector. Amics i amigues, bona tarda. Vull agrair en primer lloc i en nom de tota la Junta de Govern de l'ICIP, que és l'Institut Català Internacional per la Pau, als altres coorganitzadors del col·loqui internacional la possibilitat de tornar-nos a trobar, i és el 9è any consecutiu, doncs per glossar la figura i el pensament insubornable de Walter Benjamin, i especialment en aquesta ocasió en què es debatrà sobre els compromisos personals, polítics i socials dels intel·lectuals. Jo diria que, a més, és un col·loqui plus, perquè, com sabeu ara, sempre s'ha de dir i Girona més. I, per tant, com que es fa Girona, doncs és un col·loqui realment plus. Es dona la circumstància, a més, que enguany commemorem el centenari d'una revolució cruenta a Rússia, que va provocar un canvi de règim i de sistema econòmic i social en una societat realment complexa, que vivia des de feia segles en una situació d'injustícia estructural i en un règim semifeudal. Avui, a casa nostra, a Catalunya, vivim una altra revolució pacífica, d'àmplia base social i de llarg recorregut ideològic, no ho oblidem, de llarg recorregut ideològic, que demostra que el segle més violent de la història de la humanitat, que ha estat el segle XX i inicis del segle XXI, doncs ha donat fruits també en el camí de la pau, que és el que jo he vingut a parlar, i en el camí de la recerca de solució pacífica de conflictes per mitjans no violents. Per mitjans no violents que són, recordo, des de la desobediència civil, la resistència pacífica, la defensa dels drets civils i el compromís sincer entre grups d'ideologies diferents que comparteixen un mateix objectiu. Ha estat el segle realment el més cruent de la història de la humanitat, però també ha estat el segle en què més avenços hi ha hagut en la defensa de la no violència i de la resolució pacífica dels conflictes. Hannah Arendt, en un dels seus escrits, afirma que molts grans filòsofs han relliscat molt quan prenen opcions polítiques, i posava exemples, com per exemple de Plató, essencialment pel seu elitisme que s'adiu poc amb la teorització de la República, o de Heidegger, les teories del qual van servir de gasolina per al nazisme al seu país, Alemanya. Un professor de filosofia de la Universitat de Barcelona començava sovint les seves classes amb una pregunta retòrica i molt forta que s'havia fet anteriorment Adorno, aquesta pregunta. I ell començava la classe dient: «Es pot pensar després d'Auschwitz?» I callava, i els alumnes no sabien a què venia. I ho feia per ressaltar que moltes vegades l'esfera intel·lectual i l'esfera ètica no es donen la mà, es viuen d'una manera deslligada. És previsiblement el tema que volem abordar aquest any en el col·loqui internacional que inaugurem aquesta tarda. Però he estat convidat no per parlar de filosofia, que aquí hi ha molta gent molt més preparada que jo, sinó per parlar de pau. I ja que aquests dies citarem molts intel·lectuals, els invito també a fixar-se en el llegat de Bertrand Russell, una persona matemàtica, filòsofa, pacifista, política, activista social durant els seus 98 anys,
Persona que, curiosament, va tenir el Premi Nobel de Literatura i no va tenir mai el Premi Nobel de la Pau. I, en canvi, es va oposar durant la Primera Gran Guerra a tota la guerra i va ser un pacifista convençut. Després, a la Segona Guerra Mundial, va ser una persona molt propera a la causa aliada perquè entenia que el feixisme acabava amb totes les llibertats i després va ser un adalid de la causa antinuclear. Per tant, va ser d'un pacifisme estricte, va ser una història llarga de coherència en activisme social i polític. Finalment, el seu compromís posterior per l'abolició de l'arma nuclear, avui, precisament fa 7 dies, que els estats poden signar el tractat d'abolició de les armes nuclears. Ja veurem l'èxit que té, perquè totes les potències nuclears han dit que no el signaran, però de moment ja hi ha molts països que l'han signat i el volen ratificar. Doncs és important recordar també el llegat de persones, personalitats com ella, com Bertrand Russell. Dit això, els desitjo una reflexió molt profitosa i tornar-nos a veure l'any que ve per seguir conreant la nostra amistat i per seguir reflexionant junts. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I ara té la paraula el senyor Maximiliano Fuentes, director de la càtedra. Bé, bona tarda, amics, amigues, companys de taula, directors, presidents d'institucions. En particular, i deixem a començar per aquí, és un plaer enorme poder compartir aquesta inauguració i tot aquest col·loqui per una banda amb els ponents que tindrem, que ara m'hi referiré, i sobretot, en primer lloc, volia destacar el fet de compartir un any més aquesta iniciativa que ja ho deia ara fa un moment el president de l'ICIP, ja portem gairebé una dècada entre diverses institucions i persones que són sempre les que hi ha al darrere d'aquestes institucions, o al davant a vegades, intentant desenvolupar una experiència, un projecte comú que és aquest col·loqui i aquests espais de debat al voltant de diversos temes que d'una manera o d'una altra ens acaben involucrant a tots. I en aquest sentit deia que volia començar destacant en primer lloc la tasca que fem conjuntament des de la càtedra amb Jordi Font i el Museu Memorial de l'Exili, però també des de fa ja alguns anys aquesta tasca tenim la sort de compartir-la amb l'Observatori Europeu de les Memòries, amb Jordi Guixé, amb en Ricard Conesa també, amb l'Institut Català per la Pau i amb el Memorial Democràtic, amb Plàcid García Planas com a director. Per tant, dic això no només perquè sigui una formalitat, que aparentment pot ser-ho, sinó perquè realment sense això no podríem tenir el col·loqui del que gaudirem els propers dies. Sense això no podríem pensar el col·loqui en la manera en què el vam pensar al principi, ja fa gairebé un any, quan vam concebre d'alguna manera les primeres idees sobre com estructurar un col·loqui dedicat als diversos tipus de compromís dels intel·lectuals, els diversos compromisos intel·lectuals durant el segle XX. Evidentment, sent l'any 2017, fa un any no podíem preveure el que passaria el proper diumenge, evidentment, però sí podíem preveure que estaríem en el centenari de la revolució bolxevic. I, per tant, què millor que abordar la figura de l'intel·lectual i del compromís intel·lectual davant probablement el fet, o un dels fets, si més no, més importants del segle XX. I en aquest sentit, diguéssim, la figura de Benjamin, ho deia en Jörg Zimmer, l'antic director de la càtedra, la figura de Benjamin ens serveix, ens va servir des d'un primer moment per abordar-la no tant des d'un punt de vista monogràfic, és evident que no és un col·loqui centrat en Benjamin estrictament, però sí per pensar aquest mateix col·loqui en dos sentits. Per una banda, en l'anàlisi, la perspectiva benjaminiana de l'anàlisi de la relació entre el passat i el present, o dit d'una altra manera, la relació entre la mirada cap al passat des del present. Com és evident, només mirant el programa del col·loqui,
el component històric és més que present, serà més que present en les diverses conferències, des de la pròpia conferència inaugural d'Enzo Traverso, que és la que escoltarem tot seguit, fins a Ferran Gallego, Elena Hernández Sandoica o Olga Glondis. Però també la perspectiva sociològica serà important en la cloenda d'aquest col·loqui. En aquest sentit, i aquesta és la segona pota, diguéssim, de la concepció d'aquest col·loqui, també la perspectiva multidisciplinar, també, com tots bé sabem, molt benjaminiana, ens va fer pensar que era important, era central, no important, era central abordar els compromisos intel·lectuals també des de la perspectiva de la filosofia, del pensament en general, però de la filosofia, més en concret, la literatura o l'estètica. I aquesta perspectiva, òbviament, com també segurament sabeu, s'acabarà expressant de diverses maneres a través de les ponències de Manuel Falla, de Mari Paz Valibrea i del propi Rafael Grassa. Finalment, seguint aquesta idea d'aquest component multidisciplinar, tenim aquesta, o tindrem aquest dissabte a Portbou la possibilitat dels components més estrictament artístics, el cinema en concret, que aquests components artístics, en particular deia el cinema, siguin objectes de reflexió, en particular a partir de la realització en directe del programa de Radio 3, El Séptimo Vicio. És un nou, un afegit, diguéssim, aquest col·loqui, una primícia, per dir-ho d'alguna manera, és la primera vegada que ho farem i estem molt contents de poder fer-ho. Evidentment, ho deia al principi i acabo, evidentment tot això seria impossible, des de la concepció fins a la realització d'aquest col·loqui, sense les col·laboracions que hem comentat. I per això volia agrair de nou, aquestes institucions, el Museu Memorial de l'Exil, el Memorial Democràtic, l'Eurom i l'ICIP, per descomptat la Universitat de Girona també, la possibilitat d'una vegada més acollir-nos durant un dia i mig gairebé, el dissabte ja sabeu que serà Portbou, per realitzar aquest col·loqui. Els temps que ens toquen viure ens obliguen, els temps en un sentit molt ampli. Ens obliguen, penso, cada vegada més a pensar el present des d'una perspectiva històrica, en un sentit semblant, si més no, al que Benjamin va pensar, va intentar desenvolupar fins a la seva mort a Portbou ja fa 77 anys. Esperem, doncs, que els propers dies ens ajudin a pensar el present des d'aquesta perspectiva. Gràcies. Moltes gràcies, Maxi. I ara, per cloure aquest acte d'inauguració, té la paraula el senyor Plàcid García Planas del Memorial Democràtic. Gràcies, Jorg. Bona tarda a tothom. Professor Enzo Traverso, un plaer tenir-lo aquí. Una de les més grans satisfaccions intel·lectuals com a director del Memorial Democràtic, i ho dic la mà amb el cor, és col·laborar cada any en l'organització del col·loqui internacional Walter Benjamin. Aquest any dedicat a intel·lectuals i compromisos en l'època contemporània, 100 anys després de la Revolució d'Octubre. Només faré un apunt, un dubte. Què és i qui és intel·lectual? O el que és més important? Què entenem per compromís? Què entenem per revolució? Què entenem al capdavall per llibertat? És complexa, no hi ha un sol significat i trobades com aquestes són necessàries per posar-hi una mica de llum, perquè jo crec que la millor manera de no entendre'ns és donar tot per entès. Col·loqui internacional Walter Benjamin, repeteixo, un plaer intel·lectual. Gràcies.